La malaltia d'Alzheimer és una de les principals causes de demència en persones majors de 65 anys i afecta a més de 35 milions de persones en tot el món. S'estima que el 2050 augmenti a 100 milions de persones. La cura definitiva encara no s'ha trobat, tot i que existeixen fàrmacs eficaços que milloren els seus símptomes. L'investigació de l'Institut de Neurociències i el CSIC s'han centrat en les estratègies de prevenció derivades d'un estil de vida saludable, que ajuda a disminuir la incidència de la malaltia en la població. El nostre projecte pretén estudiar l'eficàcia preventiva i terapèutica de l'estimulació ambiental primerenca dins de la malaltia d'Alzheimer. Per això hem utilitzat un model animal, un ratolí, que genèticament està modificat i presenta la malaltia de forma molt similar a la que presenten els humans. Els estudis en rosegadors demostren que tractaments com l'estimulació ambiental, l'exercici físic o la composició de l'estructura social en què viuen els animals influeix de manera positiva en el seu perfil ansiós i, sobretot, en la seva capacitat d'aprenentatge. Nosaltres fem una estimulació tàctic-sensorial quan l'animal acaba de néixer, o podem donar-li un ambient enriquit amb joguines, fer-li fer exercici de forma voluntària o una mica forçada, posar-li una estructura social o familiar estable durant molt de temps, veure si aquelles intervencions psicològiques són efectives, prevenint la malaltia, enretarint el seu inici o fent que el seu progrés sigui una mica més lent. Aquesta capacitat modificadora de l'estimulació fa que aquests tractaments no farmacològics puguin esdevenir estratègies preventives que endarrereixin l'inici i el curs de la malaltia. De tots els tractaments ambientals utilitzats, hem vist que el més eficaç és el de l'exercici. Sobretot quan és de tipus voluntari, es realitza a l'inici de la malaltia i es fa de forma permanent. Els aspectes que hem millorat del perfil de la malaltia d'Alzheimer que aquests animals mostren són sobretot els símptomes neuropsicològics. El perfil d'ansietat està millorat, el canvi de ritme circadià està millorat, els aspectes depressius o activitat locomotora està millorada. Aquests resultats corroboren que els estudis epidemiològics i els clínics han demostrat que l'exercici té capacitat per prevenir i millorar aquestes patologies. En aquest cas, s'ha pogut establir quines són els sistemes d'actuació, quins aspectes de la malaltia són els que estan modificats amb el tractament i en quines etapes de la malaltia són més eficaços. Per tant, aquest treball ens permet fer un ventall d'aspectes molt diversos de la malaltia, veure quins són els que més es veuen beneficiats i saber exactament quines són les dianes d'estudi dels propers anys. Altres millores, com les aconseguides en l'estrès oxidatiu o en mesures electrofisiològiques, demostren la bondat de l'exercici moderat per reduir la progressió de la malaltia d'Alzheimer. En conjunt, es confirma la potencialitat de teràpies no farmacològiques que millora l'estat físic i mental per efecte de l'eix neuroimmunoendocrí de la malaltia d'Alzheimer.